Apa, a fer dissabte, però no toca recollir l'habitació ni escombrar. Les bosses d'escombraries són per recollir la brossa que hi ha a la vora del riu. Així doncs, mans a l'obra, amb guants, això sí. Llaunes, ferralla, bosses... Bosses? Sembla que sigui un tresor per desenterrar. Déu-n'hi-do la feina que han tingut el Marc, la Sier i companyia. Missió complida! No podem anar passejant, això. Madre mía, però quina bossa! Tots ells són voluntaris i han decidit passar el matí de dissabte netejant la vora del riu d'Abrera. I han comprovat que realment estava plena de deixalles. Que queda molt malament i dos, doncs, que es moren animals. I que jo no em molestaria en agafar una coseta, guardar-me-la en una bossa i arribar allà i llençar-ho. L'activitat Fem Dissabte, que a Abrera ha acabat amb una plantada d'arbres, ja té 4 anys i s'ha fet a més de 30 poblacions. Uns 700 voluntaris han recollit CDs, bolquers, plàstics i fins i tot un sofà o aquestes restes d'una bicicleta que s'han trobat a Olot. Així ha quedat clar que no s'ha d'embrutar tant, ja que, com diu la dita, no és més net qui més neteja, sinó qui menys embruta. La neteja de les vores dels rius es va fer dissabte perquè avui és el Dia Mundial de l'Aigua. Aquest any a Catalunya no ens en falta, però continua sent important que l'aigua sigui de qualitat. I lluny d'aquí encara hi ha més de 1.000 milions de persones al món que no tenen accés a l'aigua potable. Per tant, avui és un dia ideal per recordar que s'ha de fer un bon ús de l'aigua perquè d'aquí a uns anys no en falti.